L'U Cerca Tot és l'eina principal de cerca de la Biblioteca de la UVic. Aquí hi trobaràs llibres, articles i altres recursos acadèmics, tant en format físic com digital, siguin de la UVic o d'altres biblioteques. En aquest vídeo t'ensenyarem com utilitzar-lo de manera eficient. Per buscar un document, escriu una o més paraules clau al quadre de cerca. Pots especificar-hi el tipus de material que busques: llibres, articles, capítols... Els resultats es mostraran en una llista ordenada per rellevància. Quan localitzis el llibre físic, fes clic sobre el títol per veure la informació detallada, ubicació de la biblioteca, disponibilitat i opcions de préstec. Si vols reservar-lo, accedeix-hi amb les teves credencials i segueix les instruccions. Si busques documents digitals, utilitza el filtre de disponibilitat i tria l'opció en línia. Això et mostrarà només els materials accessibles digitalment. Fes clic a l'enllaç i inicia sessió amb les credencials de la UVic UCC per veure el text complet. Per refinar els resultats, pots utilitzar els filtres disponibles: autor, data de publicació, idioma i tipus de material, entre d'altres. Això t'ajudarà a trobar exactament el que necessites amb més precisió. Des de l'U Cerca Tot és molt fàcil aconseguir gratuïtament tot allò que no trobis a la UVic. A través del PUC físic pots demanar llibres en préstec d'altres universitats catalanes i rebre'ls a la UVic. A través del PUC digital pots sol·licitar articles i capítols digitals de biblioteques d'arreu del món i rebre'ls en menys de 24 hores per correu electrònic. Amb l'assistent d'intel·ligència artificial de l'U Cerca Tot obtindràs respostes elaborades a partir de fonts acadèmiques de qualitat amb enllaços directes als documents. Per utilitzar l'assistent, fes clic al botó Assistent d'IA, situat al menú superior, o si estàs a la pantalla de cerca següent, al botó lateral dret. A la secció El meu compte pots consultar l'estat dels teus préstecs, renovar documents, gestionar sol·licituds i accedir a cerques i llistes de favorits guardades. Això et permet organitzar millor els teus recursos d'estudi.